Es va esperar fins a l'últim moment, però finalment s'anunciava que el Misteri de la Selva anul·lava les dues representacions d'aquest 2020, molt al pesar del Patronat del Misteri, però alhora amb la certesa d'haver pres la decisió correcta, conscient que enguany és un any diferent, estrany. Ho és tant per l'equip humà rere el muntatge, que hauria commemorat el 40è aniversari de la peça medieval salvatana, com també pel públic, molt d'ell fidel, i que ompliria de gom a gom l'església de Sant Andreu. Tots ells han sentit la buidor d'un estiu sense misteri. Malgrat tot, la flama que va encendre una generació el 1980 i que s'ha anat perpetuant al llarg d'aquests anys, enguany no s'ha apagat. Al contrari, s'ha sabut trobar una solució alternativa per almenys conservar-ne l'esperit. El Patronat del Misteri va citar a nivell intern a tots aquells actors, actrius i músics que poguessin al temple parroquial divendres al vespre, amb l'objectiu de retrobar-se garantint totes les mesures de seguretat i evocar simbòlicament com haguessin estat les representacions del 14 i el 15 d'agost. La representació de l'Assumpció de Madonna Santa Maria. El so de les flautes i el timbal marquen l'inici del misteri. Una rere l'altra es van succeint algunes de les escenes més memorables, que ressonen per un temple que en aquestes dates llueix molt diferent de l'habitual. No hi ha l'escenari muntat ni la il·luminació instal·lada, però tots els presents ho poden visualitzar. Es poden sentir els jueus, els dimonis, els solistes, el gran i el petit cor. El misteri cobra vida. Situacions tan excepcionals com la d'enguany conviden a la reflexió. Durant la trobada s'han pogut sentir parlaments que han recordat la petjada que ha deixat la representació al llarg dels anys i han posat la seva mirada també al futur, manifestant l'esperança de tornar l'any vinent a viure el misteri amb normalitat. Ha sigut difícil i a més hem intentat trobar de mil maneres que es pogués celebrar el misteri com s'ha fet durant 40 anys i ha sigut, la veritat que ha sigut desgraciadament un cop molt dur i jo crec que la gent ja és conscient de la situació actual del país i en aquest cas del misteri, per tant, a veure, ens hem de resignar, la gent suposo que s'ha resignat i esperar l'any que ve. Satisfet de com ha respost la gent i esperançat, perquè això d'una manera o d'una altra sí que el món tothom diem que serà diferent després, però bé, el món també va canviant i això és una anècdota important, però en la història de la humanitat i la història del món no deixa de ser una anècdota i l'any que ve ho farem ho tornarem a fer i hi haurà coses que canviaran, moltes que milloraran i alguna que potser s'haurà perdut pel camí, segur. L'acte ha posat el punt final amb el passi de l'audiovisual que resumeix els diferents moments escènics del misteri, una peça elaborada per aquesta casa, Canal Camp, amb imatges de les representacions d'anteriors edicions i conduït per les veus dels actors, actrius i músics que s'encarreguen i s'encarregaran de donar forma a tot un muntatge que implica cada any a més d'un centenar de salvatans i salvatanes.